Sembla ser que alguns portaveus tenen interès ja en situar aquest debat en l'escenari electoral. Evidentment, aquesta és una opció. Quan t'acostes a un moment electoral hi ha un manual que s'utilitza, que és el manual de la desqualificació, del dir que tot és gris, que tot va malament, que la ciutat està fumuda, etc. I vostès avui ho han fet, ens han dit oportunistes, ens han dit poc previsors, ens han dit malgastadors, ens han dit grisos. Vostès han començat a desgranar una sèrie de qualificatius que ja esperàvem. Ja esperàvem. En aquests casos hi ha un manual que funciona i que vostès molt displicentment han tirat de manual. Mireu, res d'això. Aquest govern no és ni gris, ni poc previsor, ni malgastador. Aquest govern és dels governs de Catalunya, que no n'hi ha tants que ho facin així, que té les portes i les parets obertes, de vidre. Nosaltres presentem un programa d'actuació municipal cada principi de mandat. Vostès l'han pogut llegir. És curiós que ara ens diguin que executar el PAM és fer oportunisme, quan és un compromís amb els ciutadans i les ciutadanes. És curiós que quan acabem obres a l'últim any del mandat estiguem fent electoralisme, quan ho hem explicat i ha estat reflexat per activa i per passiva en la pàgina municipal i també cada any en la presentació del PAM, per activa i per passiva. Desafio qualsevol dels portaveus a que em digui quina obra de les que inaugurem no estava planificada, ni una. Aquest és un govern previsor, és un govern que planifica, és un govern que dialoga, és un govern que és capaç d'acordar aquestes obres amb la gent, fins i tot el calendari, que no és gens fàcil. Per tant, escolti, guardin el manual i parlem de la ciutat i de la ciutadania i de la gent, guardin els manuals. Ja el faran servir d'aquí uns mesos, però esborrin aquelles coses que vostès saben que no són certes. Ajuntament, govern, previsor, que escriu el que vol fer, que ho planifica i que ho executa amb rigor econòmic, senyor Gutiérrez, molt rigor, malgrat que hi hagin dos governs que ens ho posin molt difícil, el govern del Partit Popular a Madrid i el govern de Convergència i Unió a Catalunya. I que evidentment Convergència i Unió utilitza a vegades la Diputació de Barcelona, ens diuen, per donar més recursos. Evidentment la Diputació de Barcelona i el govern de la Generalitat no són vasos comunicants, aquest és un greu error. Ara, també m'ho agafo com un elogi que em fa el senyor Sastre perquè deu saber que soc diputat provincial i que negocio cada una d'aquestes coses. D'alguna manera crec que el senyor Sastre ha elogiat la meva feina, cosa que també li agraeixo. Efectivament, aquesta ciutat obté recursos de la Diputació i sap per què? Perquè és una ciutat farcida de projectes, perquè és una ciutat capaç de generar 1000 històries i cada un dels regidors i regidors que hi ha aquí genera prou activitats com per aconseguir el suport del govern de la Diputació. Hi ha pocs ajuntaments amb tanta capacitat de generar iniciatives i per tant hi ha pocs ajuntaments que tinguin tanta capacitat de trobar aliances i alhora de ser fiable, perquè aquest ajuntament quan es compromet a fer alguna cosa la fa i per això tenim tants socis, per això no estem aïllats ni de la ciutat, ni de la societat, ni de les institucions, al revés. Aquest és un ajuntament de referència, ho repeteixo, aquest és un ajuntament de referència i amb lideratge. Mireu, només voldria que seguíssiu l'agenda del regidor de Medi Ambient. En matèria d'aigua, aquesta ciutat té desenes de visites d'arreu del món que venen a mirar com hem treballat tota la recuperació de les aigües fluvials, com hem refet la llera del riu Congost i com som capaços de generar històries innovadores en matèria d'aigua, reaprofitant les aigües subàlvies i les aigües residuals. Referència. De tot el món, De tot el món. El senyor Camps li pot passar la llista d'ajuntaments i d'universitats que han passat per aquí. Roca Umbert és referència no només catalana, no només a l'Estat, és referència mundial. La senyora Llobet, que la veig a la sala,
ha estat convidat a explicar el projecte Reconvert a Brasil. I afortunadament la nostra experiència, la nostra capacitat de generar històries novedoses, interessants, farcides de vida i de color a Reconvert són referència. Com és referència la feina de la tela. La feina de la tela. En aquests moments aquest petit museu és pal de paller de 1.000 històries vinculades a les ciències naturals. I aquesta no és una feina al govern, és una feina a la ciutat, per suposat, però probablement sense aquest govern no hi hauria el nou edifici de la tela ni hi hauria Reconvert. Perquè jo també tinc memòria, i en el programa electoral de Convergència i Unió de fa uns anys el que es proposava per Reconvert era enderrocar-lo. Enderrocar-lo i convertir-lo en un pàrquing. Està escrit. Per tant, ja discutirem com vulguin de Reconvert, quan entrin vostès en campanya electoral. Però vostès van proposar enderrocar Reconvert i convertir-lo en un pàrquing. I en altres coses. Per tant, si avui Reconvert és oportunitat, si la tela és oportunitat, és perquè hem cregut en aquest projecte i hem cregut en l'empenta de la gent. Perquè no fem res més que escoltar. Que escoltar, que parlar i que construir a partir dels impulsos que ens venen de la societat. No hem perdut ni un punt de contacte amb la societat, ni un punt. I vostès ho saben, i potser per això els preocupa tant el fet que estiguem aquí. No hem perdut ni un punt de contacte amb la societat, ni un, perquè creiem que no hi ha una altra manera de governar. Som referència en educació, som referència en gestionar el sistema educatiu de la ciutat, però també en propostes de ciutats educadores. La regió d'Educació ha estat fent ponències en molts indrets del món per explicar el model Granollers. Som referència en cultura de la pau. En aquesta ciutat gris, trista i avorrida, resulta que si vostès agafen el programa d'actes dels propers 10-15 dies, hi ha un munt d'activitats que no se les podran acabar. Per què? Doncs perquè aquí tindrem les veus més significatives en matèria de cultura per la pau. Mirant de construir la pau, d'ajudar a construir un municipalisme de pau a Catalunya i a la Mediterrània, i mirant de generar un missatge que faci identitat a la nostra gent. Cultura de la pau, clar que sí, referència. Com som referència en música, i podríem aquí fer una llarga relació d'èxits musicals, però per mi el millor èxit és que tinguem 2.000 persones fent música a la nostra ciutat. 2.000, que no són poques. Som referència també en esport, i no m'hi allargaré. Som referència també en tecnologies de la informació i la comunicació, és clar que sí, ho som. Hi ha molt poques ciutats a l'Estat, i permetin que digui, molt poques ciutats al món que acabin tenint la dotació que tindrem nosaltres d'aquí 4 mesos. Molt poques. I vostè que és expert pot saber-ho, i ho sap. Molt poques. Per què? Doncs perquè hem apostat bàsicament per tenir nous carrers a la ciutat. Les autopistes de la comunicació són nous carrers, i per això hem signat acords. I per això cada vegada que hem fet obres hem posat el tritub, que ha servit perquè ara hi hagi un polígon industrial a Palau Nord que pugui arribar a un acord amb Mono per poder posar les seves empreses a primera divisió. Clar que sí, però perquè hi havia un tritub allà posat en previsió. Aquest govern tan poc previsor resulta que també preveu que poden passar fibra òptica per uns tubs que es deixen preparats. Som referència també en matèria de tecnologies de la informació i la comunicació, un esdeveniment que es deia Catosfera i que algun dia es tornarà a dir Catosfera. I en tot cas el que no podem fer és que les persones que no utilitzen correctament els arguments que tenen sobre la taula tinguin el vistiplau de persones que haurien d'estar en aquest cas al costat de la institució. Però en tot cas també aquesta catosfera que fem d'aquí 2 setmanes té uns continguts excepcionals, fets per la gent de la casa, fets per gestió directa, fets per la gent la gent experta en matèries de tecnologia d'informació i comunicació de la casa, que són uns quants. Però també hem apostat per coses tan bàsiques com l'administració electrònica i també per tenir un portal de transparència que efectivament el senyor Mur tindrà d'aquí pocs dies, d'aquí pocs mesos, l'Open Data en funcionament. Per tant, lideratge en molts àmbits i constant, pluja fina, que fa que aquesta sigui una ciutat plena de densitat,
no només especialitzada en un tema i un dia. No crec que siguin excessivament interessants les ciutats que s'especialitzen en un tema i un dia. Nosaltres volem activitat constant, pluja fina, fortalesa de la societat, i volem que això ho empari no l'administració sinó la pròpia societat. I aquí estem, liderant moltes coses i sense perdre oportunitats. Vostès parlen del circuit de Catalunya i parlen de la piscina de sincro. Circuit de Catalunya. Vostès saben on estan els hotels del circuit de Catalunya? On estan? On estan les 1.500 parcs hoteleres? És a dir, quina economia local rep l'impuls quan hi ha una sessió d'entrenament en el Gran Premi de Fórmula 1? Quina? Jo crec que està clar. Evidentment, aquest és un àmbit físic que té una sèrie de ciutats que cadascuna té dret a viure i cadascuna hi ha de fer la seva aportació. I Granollers ha de liderar, però també sumant i buscant l'espai per tothom. Mireu, amb el tema de sincro, la ciutat en aquests moments no té 15.000 metres quadrats d'equipaments qualificats, no els té. I no té dret les franqueses a tenir un equipament enganxat a 150 metres del nostre terme municipal. No té dret. No som capaços de fer una ciutat que treballi conjuntament. Nosaltres ens reunim cada mandat amb tots els governs de les ciutats que termenegen amb Granollers. Per què? Perquè Granollers té 60.000 habitants i 15 quilòmetres quadrats. Però la conurbació en té bastants més, tant d'habitants com de quilòmetres quadrats. I és forts, o som forts quan estem junts, quan som capaços de trobar aquestes sinergies. I per tant, veurem com desitjo el millor èxit per aquest projecte, el desitjo. Però en tot cas, Granollers en aquests moments no té 15.000 metres quadrats d'equipaments per fer aquesta instal·lació. Una instal·lació que es planteja també, recordem-ho, com a privada, però això és una altra història. Ja tindrem l'ocasió de parlar-ne i desitjo el millor èxit. I em sembla que, vaja, no crec que ningú faci escarafalls perquè la ciutat esportiva del Barça estigui a Sant Joan d'Espí. Crec. Reforça Barcelona, oi? Reforça Barcelona. Doncs que el Club Natació de Granollers tingui espais també a les franqueses reforça Granollers. Suma. A nosaltres ens agrada sumar. Som gent que ens agrada mirar la complementarietat. I som gent que volem que tots plegats avancem col·lectivament, sense patrimonitzar res, buscant aquesta capacitat col·lectiva de tirar endavant. Hem parlat de ciutats intel·ligents i m'agradaria parlar també un moment d'economia verda, perquè estem fent molts esforços en aquesta matèria. Evidentment jo no puc explicar tot ni en una nit ni probablement en 5 nits, no? Però miri, en aquests moments des de Can Muntanyola, que està fent una feina molt interessant, estem treballant amb un conjunt d'empreses fent auditories energètiques per analitzar quin és el sobrant que produeix tots els seus processos industrials per tal de poder-los compartir. I ho estem fent conjuntament amb l'Institut de Recerca Energètica de Catalunya, de manera experimental. Som de les primeres ciutats que han entrat en aquesta història, perquè creiem que en les nostres zones industrials hi ha molta energia que es desperdicia. I a més estem fent, i ho està fent el Jordi Tauas d'una manera excel·lent, estem posant i estem convencent empreses perquè entrin en aquest joc. Hem d'aconseguir en algun moment que hi hagi una gran unitat energètica al voltant de les nostres zones industrials. Tenint en compte, a més, que tenim 2 elements importantíssims, el consorci de residus i la depuradora, que estan interessats també en jugar amb aquesta història. Aquí estem també innovant, economia verda, efectivament, perquè el futur passa per aquí. El futur passa perquè els polígons tinguin fibra òptica, el futur passa perquè les empreses aprenguin a racionalitzar la seva despesa, el futur passa perquè siguem capaços de que el volum energètic estigui en sintonia amb la sostenibilitat que tots defensem. Projecte important, efectivament. Urbanisme. Ja em perdo amb els qualificatius. Només recordar al senyor Sastre que
el Pla General tan denostat es va aprovar amb els vots de Convergència i Unió després d'una llarga negociació amb Convergència i Unió i també amb els vots d'Esquerra, els vots d'Iniciativa i en primera instància amb els vots del PP, al final va ser una abstenció. Però aquest govern va ser capaç de fer, i el regidor Terrades, de conduir un procés en el que va llegir les aportacions de tothom i va fer el Pla General de tothom. I vostès el van avalar. Miri, qui renuncia al seu passat, i vostès ho estan fent amb intervencions com aquestes, sovint té poc futur. Val la pena recordar el passat i val la pena veure d'on venim per construir el futur. Parlen de la bòbila, amb una estratègia que, si em permeten l'expressió, és d'empastifar. No hi entro. Els jutges ja han dit el que havien de dir. Vostès aquí han empastifat. I en tot cas també és una pràctica política molt coherent amb aquells que diuen que estan pel diàleg. Vostès s'han dedicat a empastifar i han treballat poc amb la perspectiva del diàleg, però també tindrem ocasió de parlar-ne en el seu moment. També està bé i m'ha agradat que Convergència i Unió faci un crit a la coherència amb el tema nacional. M'ha agradat. També soc lector de diaris i també veig que la coherència va per barris i per tant jo ara no li preguntaré no li diré que parli amb els seus amics d'Unió sobre què pensen i què no pensen. Però, miri, jo tinc un avantatge sobre vostès amb això, que ho escric tot, que he escrit uns bans que diuen el que diuen, que he escrit unes cartes que diuen el que diuen, que els hi he explicat i els hi he donat. I efectivament tenim una posició molt clara en matèria nacional. El Jordi l'ha explicat. A vegades el Jordi i jo també tenim matisos, només faltaria. Però, mireu, jo no vull una ciutat que distingeixi entre bons i mals catalans. No el facin, aquest exercici. Qui és més i qui és menys català. Qui és més i qui és menys fidel. No ho facin. No vull una ciutat que separi bons i mals catalans. Jo vull una ciutat que integri. Vull una ciutat que assumi. Vull una ciutat en què a l'hora de construir i de fer-la totes les mirades valguin. Vull una ciutat que faci de la cohesió el seu gran argument. Vull una ciutat en la que tothom trobi el seu lloc. I ho he explicat i ho he expressat. I efectivament, quan em conviden, vaig als llocs. L'alcalde és una persona educada. Potser algun dia no hi pot anar-hi, però si el 13 no hi vaig anar-hi, el 12 i el 14 sí. I no tal com insinua vostè que hi vaig al 14 perquè és any electoral. El 12 i el 14 hi vaig anar-hi. Sempre que em conviden qualsevol entitat de la ciutat, l'alcalde hi ha d'anar i s'ha d'expressar. I ha de dir el que pensa. I també vaig dir-ho en el micro el que pensava. Com faig sempre. Amb la cara alta, amb les idees clares i amb la vocació de construir col·lectivament, mirant que ningú quedi al marge. Molesta tant que hi hagi gent amb ganes de fer de pont? Molesta tant que hi hagi gent que busqui que hi hagin aproximacions? Molesta tant que hi hagi gent que cregui que encara és possible el diàleg? Molesta? Sembla que sí. Doncs escolti, jo seguiré apostant pel diàleg. Jo seguiré apostant per una ciutat inclusiva. Jo seguiré apostant perquè tots, els uns i els altres, fem una ciutat millor. No em pararé aquí, seguiré. I seguiré sent clar, per molt que vostè i alguns altres vulguin manipular unes coses que són clares i que estan escrites. I vaig acabant. Si trobo els papers. No. Bé, no. Una mica, inevitablement, acabaré com el Jordi Terrades. Alguna cosa tenim en comú. Afortunadament, moltíssimes. Mireu, aquesta ciutat és una ciutat moderna, renovada, amable, vital i plena de futur. I no són paraules. Jo també passejo per Granollers. Jo també parlo amb la gent.
jo també escolto la gent. I m'atreviria a dir que, com a mínim, tant com vostès. Com a mínim. I el que sent la gent és que la ciutat s'està construint dia a dia. El que veig és gent passejant per la carretera, i m'ho deia l'altre dia una mare, i per això he utilitzat el meu discurs. Dóna goig que els nens no hagin de mirar els cotxes. Nens i mares i pares que omplen de color la carretera, que omplen de color la carretera. Nens i nenes, pares i mares, que disfruten dels 650.000 metres quadrats de zones verdes que hi ha a la ciutat. 650.000. El verd és un color, O dels 20.000 arbres que té la ciutat. O dels 5 quilòmetres allà del riu rehabilitada. El disfruten. I m'ho diuen. I ens diuen, seguiu així. Seguiu construint amb aquesta línia. Seguiu buscant l'espai per a la ciutadania. Una ciutat que està plena de vida. Dèiem, 300.000 usos esportius, Pere. Desenes de persones que dediquen moltes hores a entrenar nens i nenes. Des del voluntariat a vegades, moltes vegades. Nens que fan esport, nens i nenes que fan esport, intensament, que també omplen de color els espais esportius. Nens i nenes, homes i dones que omplen els nostres equipaments culturals en una ciutat que us asseguro pot discutir a qualsevol la seva programació cultural. A qualsevol. I a més, a sobre, aquesta ciutat té un altre avantatge, que és que no només fa una gran promoció cultural, sinó que el protagonisme d'una gran part de la promoció cultural són gent de casa. Té aquest gran honor, té aquesta gran força. Per tant, aquesta és una ciutat que mira el futur amb força i amb optimisme, que està plena d'entusiasme, que té projecte, que vostè els hi pot fer, els hi pot explicar greu, però aquest projecte el representem nosaltres en aquests moments. Nosaltres. I tenim vocació de seguir representant-los, perquè no se'ns ha acabat ni un gram d'il·lusió, ni un gram d'emoció, perquè encara ens emocionem en cada moment i en cada història, i perquè encara avui compartim 50.000 projectes amb aquell nadó, amb aquella àvia, amb aquell jove. 50.000. 50.000 que jo he mirat de reflexar. M'hauria agradat que totes les intervencions haguessin anat amb la meva línia. La d'explicar un projecte de ciutat. Nosaltres el tenim. És el que hem anat desenvolupant i és el que seguirem desenvolupant, perquè estem convençuts que la ciutat vibra en aquesta línia. I això és el que els volia explicar. Seguirem treballant i seguirem fent-ho amb optimisme, amb força, amb potència i amb una coalició estratíssima. I aquesta coalició és amb els ciutadans i les ciutadanes. Moltes gràcies, s'aixeca la sessió.